filtres verds. Els esforços orientats a la neteja de l'aigua de l'Albufera són molt variats. Amb la construcció de depuradores, les millores a les ja existents o les noves conduccions, les administracions tracten de tornar-li a l'estany la qualitat i transparència que va tindre fins als anys 60. Però hi ha uns projectes que destaquen per damunt de tots estos esforços. Els filtres verds. Els filtres verds són sistemes de depuració d'aigua basats en els aiguamolls naturals. El mecanisme és molt senzill. L'aigua es fa circular com més lentament millor per un terreny amb vegetació. Mentre l'aigua discorre per la vegetació, les plantes van alimentant-se de la matèria orgànica present en esta. D'eixa forma, a l'eixida del filtre, l'aigua està molt més neta i transparent. Els filtres verds s'utilitzen des de fa anys per a la depuració d'aigua residual de poblacions menudes, a hotels o càmpings allunyats de la xarxa de sanejament o a nuclis aïllats. Però poques vegades s'han aplicat a un entorn metropolità de la grandària de València ni a un estany com l'Albufera. Al nord de l'Albufera ja està en funcionament el filtre verd del tancat de la pipa. Este filtre, visitable amb cita prèvia, era fa uns anys un camp d'arròs. Avui dedica part de les seues 40 hectàrees a recircular l'aigua de l'estany i depurar-la al seu pas, mentre que una altra part està renaturalitzada i protegida com a reserva integral de fauna i flora. Al sud de l'Albufera hi ha altres dos filtres verds de semblants dimensions, el Tancat d'Emília i el Malvinar. Estos no solament estan dissenyats per a recircular l'aigua, sinó que a més naixen amb la funció d'acabar de depurar l'aigua provinent de dos depuradores abans que arribi a l'estany. Cada un d'estos sistemes contribuirà a millorar la qualitat de l'aigua de l'estany, a augmentar-ne la transparència i a permetre la recolonització de l'Albufera per part de valuoses espècies de plantes aquàtiques i peixos, com els que habitaven l'estany als anys 50.